L'aprovació provisional que vam inclús tornar a reiterar a la comissió informativa a serveis territorials, doncs semblava que a l'aprovació inicial hi havia alguns temes que s'havien d'aclarir, que és el que hem fet en aquesta aprovació provisional, a part de les explicacions que es van poder detallar dintre de la comissió informativa. Reiterar que en aquest punt és confirmar que el nostre Pla General pugui determinar que els equipaments poden ser tant públics com privats, en el benentès que els que, derivats d'un planejament nou que es determinin com a espai de sessió i espai públic, òbviament ja seran públics. Els que són privats en l'actualitat, inclús abans del Pla General, podran continuar a ser privats, excepte que l'Ajuntament determini que siguin públics, i s'haurà de procedir a un procediment d'expropiació igual que abans. Amb això el que evitem és primer aclarir i que ens demanin d'una forma consecutiva la iniciativa d'expropiacions que permetíem amb l'anterior règim dels equipaments.